I l'Espanya d'hoquei en línia ha perdut avui migdia la final de la Copa del Rei. El conjunt mallorquí ha perdut 1-2 contra el Molina Canari en un partit en què tots els gols han arribat a la segona meitat. Àlex McDonald i Andreu Tomàs han estat els golejadors del Molina. A 5 minuts del final, Eduard Requena ha fet l'1-2 per a l'Espanya, però l'equip mallorquí no ha pogut capgirar ja el marcador.